Desplaçament complicat a Vizquerre, un d'aquests dos últims desplaçaments que ens queden. Com planteja l'Europa el partit de diumenge? Doncs com una altra final, venint de Pradejón, sé que és el mateix discurs de que allà a Pradejón ningú havia guanyat fins ara, va a l'Europa i guanya, però clar, vam haver de patir moltíssim, vam haver de suar sang per poder treure els 3 punts. Em sembla que vam arribar 2 o 3 vegades a àrea, vam fer un gol, em sembla que no vam picar ni una sola vegada cap córner, i ara anem al camp del Vizquerre, on les estadístiques estan per alguna cosa, no? Dels 12 primers classificats, ningú allà ha sigut capaç de guanyar. Real Madrid va empatar, Atlético de Madrid va perdre, ni Getafe, ni Osasuna, ni Espanyol, ni Racing han sigut capaços de guanyar allà. Per tant, és un desplaçament molt complicat on, evidentment, Atlético de Madrid i Madrid saben que és un camp on l'Europa es pot deixar punts i haurem d'estar molt alerta, molt enxufades i intentar controlar-ho tot allà perquè serà realment un partit molt dur. Sumant el que dius amb les sensacions del partit d'anada, és possible que la desena posició de Vizquerre enganyi? Enganya, perquè ara mateix a casa elles estan molt fortes, porten més punts que Racing, porten més punts que Saragossa i bueno, tu estaves allà, ja saps el que ens va costar treure aquests 3 punts endavant i és un equip que sí que és veritat que a la segona volta s'ha desinflat, però és que s'ha desinflat fora de casa, a casa no, a casa segueixen estant molt bé. És un camp molt complicat on només han guanyat 3 equips que estan en descens. Això significa que quan juguen contra els equips de baix doncs tendeixen una mica a relaxar-se, però quan venen els equips de dalt surten com a motos. Els equips del País Basc són equips molt intensos, tenen el bo que té Atlètic Club, té l'equip Osasuna, l'equip navarrès, però al seu favor tenen que és un equip més experimentat perquè és un equip més veterà. Per tant, això encara dificulta més aquest desplaçament. I per posar una dada, Real Madrid, quan va anar a jugar contra l'Atlètic Club no ha guanyat, contra Vizquerre no ha guanyat, contra Osasuna no ha guanyat, per tant, aquests equips del nord són molt, molt complicats de guanyar a casa seva. Clar, estàs insistint molt en ella, que és un camp complicat, tot i això l'Europa és el millor visitant de la categoria i últimament se'ns està donant que a camps on no havia guanyat ningú sí que estem aconseguint victòries. Això és un punt positiu, entenc, no? No, perquè al final les estadístiques estan per trencar, no? Quan més guanyes, més a prop estàs de perdre. Igualment també, no? Quan més perds, més a prop estàs de la victòria. Per tant, em preocupa perquè això pot arribar. Em preocupa que el fet d'haver guanyat a Pradejón pugui ser un punt de relaxament per part de les jugadores, per part de l'afició, que diguin, bueno, ja han fet alguna cosa que ningú havia fet, que era guanyar el camp del Pradejón, ja està. No, ja està no. Ja està no, perquè porto tota la setmana veient partits de Vizquerre i allà serà molt, molt difícil de guanyar, que evidentment si algun equip que ho pot fer és l'Europa, però si ens pensem que pel que ja hem fet ens dona una mica més d'avantatge per poder guanyar allà, no, estem molt equivocats, no? O anem amb el mateix respecte que hem anat a tots els camps o no guanyarem i estic preocupat per això, no? Perquè al final a vegades les victòries et poden fer que et relaxis i no ho vull pas, i més quedant 3 jornades com queden. Clar, i també entenc que és un element de tensió el fet de poder tenir l'objectiu tant a tocar com a la vegada que se't rellisqui i passis a ser tercer classificat, no? Entenc que focalitzes una mica que les jugadores estiguin intenses per això. Bueno, només cal veure la lliga que ha tingut ara al final de lliga el masculí, no? Tant Sant Andreu com Europa. Venien de guanyar moltíssims partits i quan ha arribat als últims 5 partits semblava que cap dels dos podia aconseguir aquesta victòria. Per tant, sí que sabem que el tram final doncs tothom sap el que juga. Vizquerre està en zona perillosa, està a 6 punts del descens, a falta de 9 punts, ha de vigilar perquè l'Atlètic Club, que és el que tanca, tenen l'última jornada contra elles, per tant si no vigilen es poden posar en problemes. Per tant, ara ningú regala punts i ja et dic que serà complicadíssim anar allà i intentar treure els 3 punts. Quina Europa veurem sobre la gespa, també tenint en compte alguna baixa que estem tenint, especialment en atac? Bueno, espero veure la millor versió de l'Europa que hem vist des de la jornada 1 fins la 20 i tants que portem ara, una Europa intens, que no especula amb el resultat, que va buscar l'equip contrari a dalt, que intenta proposar, que també sap a què juga, quan l'apreten, quan no l'apreten.
Doncs bueno, vull veure una mica aquesta Europa, que és el que ens pot apropar després a aquesta victòria, però sí el que demanaré als jugadors, evidentment, és que almenys igualin la intensitat del Vizquerre, perquè és un dels equips més intens de la Lliga, que guanyen més segones jugades, i haurem d'estar amb la xispa al mil per mil, i intentar sempre anar per davant de totes les accions per poder guanyar aquestes segones jugades que ens donguin vida en aquell camp. I et faig l'última, de cara a cada líder de la categoria, com d'important és guanyar aquest partit a Vizquerre? Molt, la setmana passada vaig dir que si guanyava a Pradejón quedàvem entre els 2 primers, però donava per fet que guanyàvem a Vizquerre, que guanyàvem a Viajes Interrías i que guanyàvem l'últim partit a Sàrdoma, sabent que al penúltim partit contra l'Atlético de Madrid ens podíem permetre el luxe de perdre'l. I tot passa per això, que si no som capaces de guanyar a Vizquerre, estem segurament per resultats i per números, haurem d'anar al camp de l'Atlético de Madrid i guanyar. Per tant, si no volem haver de patir tant fins al final, doncs evidentment aquest partit torna a ser un partit molt decisiu de cara a les nostres aspiracions del títol de Lliga.